A Barcino hi vivien dues persones extraordinàries que estaven destinades a trobar-se. En Joan Ladislav, molt alt, un metge eminent que havia guanyat tants diplomes en medicina que no li cabien a la paret. I la Juana Escoto, dona d'Inculla, petitona, molt amable, que acabava d'arribar embarassada a Barcino i era portadora de la malaltia del Chagas, provocada per una xinxa que habita les cases de tova. A la Juana li havien parlat dels centres de salut. L'havien convençuda que la malaltia del Chagas podia afectar el seu fill. Per això va fer el cor fort. Va prendre alè i va plantar-se en un centre que hi havia a prop de casa seva. En entrar-hi, la blancor va impactar-la. Aquell taulell blanc on va haver de dir el seu nom. Aquells homes i dones que deambulaven amb la seva bata blanca passadís amunt, passadís avall. Tota aquesta blancor d'Occident, tan impactant, feia que la por escalés fins als seus ulls. La Juana va recordar quan era petita i va veure's al mig d'una muntanya nevada. Atemorida pel temporal va cridar: Juana Escoto! A la Juana li va costar Déu i ajuda poder explicar què li passava, però més o menys el doctor Joan Ladislav ho va entendre. Chagas, la xinxa. Un bitxo? La Juana no recordava haver vist cap xinxa a la casa de tova on vivia. Tanmateix, sí que tenia molt present la panerola feliç que corria pel passadís de casa seva a Barcino. El metge va deixar davant del Chagas, de moment, i es va centrar en l'embaràs. En primer lloc, hem de fer una ecografia. I què és una ecografia? Bé, és com una fotografia. Es que yo ya tengo una fotografía. Bé, no le engaño. No es preocupi, doctor, ja ens encarreguem nosaltres. Al doctor li va semblar una ridiculesa haver d'explicar-ne més detalls. Aquella situació no estava a l'altura dels seus diplomes. Amb els anys, en Joan Ladislav s'havia arribat a convertir en un gran expert en la malaltia del Chagas, però li faltava estar sobre el terreny per aplicar-hi els seus avenços científics, que ajudarien a erradicar la xinxa. Així que van prendre un viatge a les velles muntanyes de sal d'Incullo. En Joan Ladislav portava al seu maletí el secret que acabaria amb la xinxa, però abans havia de veure el xaman. El xaman i els seus acòlits es van asseure i parlaren durant una bona estona. Yo ahora no puedo pensar en eso. Para mí, lo importante es el agua. ¿Quieres decir que con el agua puedes controlar el Chagas? No, amigo, no me entiende. ¿Ve este vaso? Lo que necesitamos es agua potable para llenarlo. Todo lo que somos es lo que bebemos. Agua. A en Joan li havia semblat absurd que la Juana no sabés què era una ecografia, però ell no coneixia el valor d'algunes coses. De l'aigua, per exemple. Va comprendre de cop i volta com n'és d'important el lloc on hom neix i viu. I va pensar que si algú li fes una fotografia en aquell moment, semblaria un home ridícul. Petit, com a ell li semblava la Juana. Ignorant, encara que acabava d'aprendre una cosa nova. Potser estava ara més ple de color i de contrastos que abans d'emprendre el viatge. I allò ho devia, en gran mesura, a la dona petitona que un bon dia li va mostrar el seu somriure més amable en una fotografia.